Hola, nens i nines! Avui som aquí per contar un conte. Voleu saber quin conte? És un conte un poc especial. Mirau! Sí, és aquest! Anem a contar-lo. Hola de nou! Molt bé, com vos he dit, contarem el conte de qui m'ha llançat la caca, d'en Ben Redlich, de l'editorial Joventut. Així ens preparam. 1, 2, 3. I jo vos vull contar un conte ben polit, que sigui bo d'entendre i que sigui divertit. Pot ser un conte de fades, pot ser un conte de dracs, pot ser hi sortim bruixes, pot ser hi hagi gegants, ulls de mussol, orelles d'elefant i boca de peix petit. Molt bé. Anem a començar. Això era i no era una vegada una moneda que estava tranquil·lament ajaguda al costat d'un arbre. Així, sense més ni manco, xau! Oh! Què li va passar a aquesta moneda? Què li va passar a en Furli? Que se va trobar amb una caca damunt el cap. Què vos pareix que li va agradar la caca damunt el cap? No li va agradar gens. Se va enfadar molt. No sabia qui li havia fet aquesta caca damunt el cap. En Furli, mireu quina cara que fa d'enfadat. Amb això, què va dir? Qui és qui m'ha fet aquesta caca damunt el cap? Se la va llevar. Se la va llevar perquè no li agradava gens dur-la. Va mirar al seu voltant, però no va veure ningú. En Furli va decidir anar a cercar qui havia estat qui li havia fet aquella caca. Passada una estona, va veure que allà fora hi havia un elefant. Un elefant. Va pensar en Furli, menys si deu haver estat l'elefant. S'hi va acostar tot decidit. El veig tot decidit. I li va demanar a l'elefant: qui m'ha llançat aquesta caca? Amb això, que l'elefant se va girar I també una altra. i li va dir: I una altra. I el rinoceront, clar, hi havia l'elefant i el rinoceront. I què li va dir? No m'ho miris a nosaltres. Abans de fer-te una caca damunt el cap, aniria a un altre lloc. Va dir l'elefant. El rinoceront va dir el mateix. Va dir: ja, abans de fer-te una caca damunt el cap, te tropitjaria i t'enfilaria en la meva banya. No els hi va agradar gens que li digués en Furli a l'elefant i el rinoceront de veure menys si havien estat ells. En Furli, ben cap baix, se'n va anar. Amb això, que en Furli va seguir el seu camí. El veus aquí, va caminar, i aviat se va trobar amb la Pitó. I qui més? El cocodril. No, la serp. La Pitó, la serp i el cocodril. I tot decidit els hi va dir: qui m'ha llançat aquesta caca?
Amb això, que se varen girar tots dos i la serp li va dir: no siguis ridícul, jo abans de fer tal cosa te llevaria i t'estranyaria fins a poder-te menjar. El cocodril, que estava ben ple, que havia dinat ja, li va dir: jo és ben segur que abans de fer això pegaria una queixalada. En Furli va acotar el xaparrí i se'n va anar. No havien estat ells. Amb això, que ell insistia en saber qui és que li havia fet la caca, qui és que li havia llançat aquella caca que no li havia agradat gens. I amb qui se va trobar? Amb la lleó. Un lleó ben gran, ben gran, ben gran, ben gran. Que gordo. I ben gordito, sí, feia ben grassonet. I li va dir: mam, qui m'ha llançat la caca a tu? Li va dir el Furli. I el lleó el va mirar i li va fer: a tu t'apareix que jo llançaria una caca? No, abans em menjaria. En Furli va agotar el cap i va seguir el seu camí a cercar qui és que li havia llançat la caca. Amb això, que va trobar uns voltors per allà. Aquests voltors feien cara de que sí que li havia llançat la caca i li va demanar: qui m'ha llançat la caca? Els voltors van dir: no siguis vulgar! Mico! Nosaltres tenim altres feines. En Furli va seguir el seu camí. Va cercar nit i dia. No se cansava de cercar perquè no li havia agradat gens allò que li havien fet. Li va demanar el bolsal. Li va demanar a tots els animals que va veure: qui m'ha llançat la caca? Qui m'ha llançat la caca? Qui ha llançat la caca? Estava desesperat per saber qui li havia llançat la caca. Va demanar el goril·la. El va demanar el hipopòtam. El va demanar la girafa. Qui m'ha llançat la caca? Tots els animals li deien que no, que no, que no, i que no havien estat ells. Salta molt d'ella. En Furli ja no sabia què havia de fer. Ho havia demanat a tothom. Què va passar? Que llavors, des de dalt d'un arbre, va començar a sentir: en Furli va mirar per amunt i va veure que hi havia en Charlie, el seu germà, que no se podia aturar de riure. I va dir: Furli, què fas? En Charlie, que era un pollet polissó, tenia una cara una mica sospitosa. El Furli se'n va donar compte de que en Charlie tenia una cara una mica sospitosa. I directament ja li va dir: tu! Has estat tu que m'has llançat la caca! Has estat tu, Charlie! En Charlie diu: sí? I què? Era una broma. Què creus? Que a en Furli li va agradar aquesta broma? No. Què va fer? Sense més ni manco, va agafar una caca i... xa!
li va tirar en Charlie i li va dir: no has de fer en els altres el que no t'agrada que te facin a tu. I conte contat, conte acabat. Si vos ha agradat,